El Lleida va fer front a totes les adversitats que suposa jugar en un camp com el Pomar i va aconseguir un empat meritori que el permet seguir una jornada més com a líder. Això sí, va haver de passar un quart d'hora de penitència on es van veure superats clarament per un Badalona que exercia el seu domini com a local. Temps suficient perquè al minut 4 Raúl Torres es plantés sol davant Pau i superés el porter barceloní. La part positiva és que els blaus no van tardar massa en adaptar-se a les condicions del camp i Fornies ràpidament deixava el primer avís. El segon acabaria convertint-se en el gol de l'empat. Amantini feia penal sobre Diego Sánchez i Raúl Fuster no perdonava. En la segona meitat va continuar el domini del Lleida. El Vístic va enviar una pilota al travesser, no va ser l'únic. Osado va tenir la victòria a les seves botes, però el seu xut el va desviar primer Marcos i després el pal. L'empat final va deixar satisfet a Idiáquez, tot i que l'equip va fer mèrits per endur-se la victòria. Por las situaciones de gol, la verdad es que sí tenemos la sensación de que podíamos haber conseguido los tres, pero bueno, me quedo otra vez con el trabajo, otra vez con el esfuerzo, otra vez con la sensación de que el equipo está vivo y bueno, pues un puntito más. Sabemos que este es un camino muy largo, un campo muy complicado y encima, bueno, pues empezando por debajo en el marcador tan pronto, la verdad que el equipo se ha rehecho rápido y bueno, pues la pena és que no haya entrado una de las que hemos tenido, ¿no? El pròxim partit dels blaus serà diumenge a partir de les 12 del migdia davant Atlètic Balears al Camp d'Esports.